Tot plegat, allunya molt les expectatives que l'equip s'havia fixat a començament de temporada d'intentar quedar entre els 5 primers classificats. No es tracta d'un problema ni molt menys d'actitud, però sí que s'haurà de trobar el mecanisme almenys per igualar l'intensitat que hi posen els adversaris. Com a exemples més clars tenim els desplaçaments a Vilassar i Camp de la Rapitenca, on l'equip escapulat va ser superior a nivell futbolístic, però va cedir els 3 punts perquè els rivals van posar molta més potència en el terreny de joc. En casa estábamos muy bien, con mucho balón, mucho juego, que al final es nuestro estilo, pero bueno, yo creo que fuera de casa pues hay que ir más a la guerra, ¿no? Más con el mono de trabajo e intentar sacar en que sea un punto fuera de casa. A més d'aquest problema, el Badalona tampoc fa net en el tema dels lesionats. L'equip no podrà comptar amb els migcampistes Marcus i David Batanero de cara al compromís contra el Girona B, ja que tots dos es van lesionar diumenge passat al camp del Tona.